Així començàvem l'any en Esportitxol, amb aquest dia un altre dia més, amb temperatures atípiques per aquesta època de l'any. De fet, moltíssima gent ha aprofitat avui per fer aquesta primera refrescada de l'any a la mà, amb una temperatura de la mà que a hores d'ara està al voltant dels 17 graus, al voltant d'un grau més del que seria habitual. I ja ho dèiem avui, temperatures atípiques han superat els 20 graus en molts punts de les illes. També des d'un altre sector, concretament des de Sant Antoni a Eivissa, dia ben similar avui a totes les illes. Tenim domini del sol amb alguns núvols prims. Hem tingut també algunes boires aquesta matinada, sobretot a l'interior de Mallorca, i també a Eivissa temperatures que superen en alguns indrets aquests 20 graus de temperatura. Bon dia i bon any. Avui hem arrencat aquest 2023 de la mateixa manera que vam acabar 2022, és a dir, amb aquesta situació anticiclònica que el que ha fet és deixar-nos algunes boires fins a primeres hores d'avui de matí i que al llarg del dematí s'han anat dissipant a conseqüència d'aquest sol que ha anat encalentint la superfície i unes temperatures que les màximes ara mateix es situen a 23 graus en el sector de Solla, també a Sant Ferriol, a Palma, tenim 23 graus i unes mínimes que avui vespre han davallat una miqueta respecte a les del dia anterior. Per exemple, en el sector d'Eivissa ens hem quedat amb 7 graus pràcticament a tota l'illa, sí que a Sant Joan, a l'interior d'Eivissa, han baixat fins a 4 graus i també a Palma ens hem quedat avui amb 11 graus a l'aeroport i a Sineu han baixat fins als 6, a Campos, on sol ser habitual que sigui aquesta temperatura més baixa, ens hem quedat amb 5 graus i a Menorca és allà on hem tingut les mínimes més altes amb aquests 11, 12, 13 graus a l'interior de l'illa. I també, parlant de temperatures, avui volem aprofitar per fer un repàs de quina ha estat una manera de representar les temperatures de l'any 2022, que han estat el fet més destacable, ja que hem tingut molts de mesos d'anomalies positives. I una manera de fer-ho és mitjançant els percentils. Els percentils el que fan és comparar cada dia de l'any del 2022 en comparació a la mitjana, en comparació a tots els dies de l'any de la sèrie climàtica, que és del 1980 al 2010. Per tant, aquells valors més propers a 100, tenim el percentil 95-100, que seria aquest marcat en color més vermellós, significaria un valor de 100, significaria que cap dia d'aquell mateix dia de tots els anys anteriors ha estat més càlid. Per tant, com més propers siguin els valors a 100, significa que han tingut més dies càlids en comparació als anys anteriors, aquells mateixos dies. Per tant, aquest gràfic hauria de ser, si haguéssim estat a un any amb temperatura de la mitjana, hauria de ser pràcticament estable, fins i tot tindria més valors a la part central. I ja ho veiem, la majoria de valors es decanten a partir del percentil 60 i també tenim moltíssims de valors entre el percentil 80 i 95. Això significa que ha estat un any molt, molt càlid, sobretot des del mes de maig. Hem tingut anomalies de 2 graus gairebé cada mes, de 2 graus per sobre de la mitjana. També avui aprofitant per repassar les fotografies, sobretot d'aquesta primera sortida de sol de l'any 2023 i començar amb aquesta desdeucanada. I avui un dia esplèndid, quan aquestes boires, aquests núvols s'han anat dissipant, han tingut visibilitat realment molt bona. I de fet la situació no pareix que vulgui canviar a curt termini, tot i que tindrem alguns petits canvis. També des de Cala Millor, ja ho veiem, la mà va ben tranquil·la a tot arreu i així seguirà pràcticament tota la setmana. També des d'Esport les veiem aquests núvols prims i ja ho veiem, dia esplèndid, temperatures inusualment altes per aquesta època de l'any, tot i que tindrem una lleugera baixada a partir de dimarts, ara tot d'una ho contarem. I també des de Cala Sant Vicenç, al nord de Mallorca, espectacular aquesta aigua cristal·lina. I acabam amb aquesta fotografia des de Can Pastilla. I repassam quina és la situació en directe. Ja ho hem vist a les fotografies, pràcticament no tenim núvols, tenim el cel una miqueta enteranyinat, però gairebé anecdòtics. A Ciutadella ara mateix de 9 graus de temperatura i seguim amb aquestes humitats al voltant del 80% i un vent que avui bufa pràcticament variable. També imatge des de Can Pastilla, aquí també la situació ben tranquil·la amb aquesta temperatura de 21 graus, que a Sant Ferriol ha arribat a 23 i també aquí la humitat una mica més baixa amb aquest 67% d'humitat. I també repassam les imatges del satèl·lit Meteosat que avui
com han estat aquests darrers dies, seguim amb aquesta mateixa tònica anticiclònica. Les borrasques circulen al voltant del nord-oest de la península i així seguirà pràcticament fins final de setmana. Sí que ho veurem en el mapa isobàric, com aquestes borrasques pareix que volen tenir una tendència de circular una mica més al sud, sobretot cap a final de setmana. Això farà també que aquestes borrasques que comencin a circular més al sud desplacin aquest aire càlid que tenim a sobre ja des de fa molt de dies i, per tant, això és el que farà baixar una miqueta aquestes temperatures. També dimarts ens creurà un front ja molt debilitat que no ens deixarà precipitacions, però sí que regarà una mica més el cel, tindrem més núvols i veiem aquí les borrasques com pareix que volen començar a circular una mica més cap al sud i això a final de setmana podria fer que ja tinguessin canvis bastant més significatius. De moment, però, per avui cap vespre no tindrem canvis, continuem amb aquesta mateixa tònica, continuem amb aquest sol i alguns núvols prims, situació marítima molt tranquil·la i avui vespre podem tornar a tenir aquestes boires que poden ser bastant persistents, però en general mateixa tònica tant avui com per demà. Demà continuarem també amb aquestes temperatures que s'enfilaran pels 20 graus, podríem baixar algun grau respecte avui, ja que tindrem el dia una miqueta més tapat, perquè demà les boires poden ser bastant persistents i poden durar bona part del matí. Pensem que sobretot a la meitat sud de les illes és allà on més es poden veure afectades per aquest fenomen, però en general no tenim canvis a la vista. Els canvis podrien venir lleugerament a partir de dimarts amb una lleugera baixada d'aquestes temperatures i aquest cel una mica més carregat, conseqüència d'aquest front que ens passarà per damunt. També dimecres i dijous tornarem a la mateixa tònica de boires a primeres hores i temperatures que ja no passaran tan notablement aquests 20 graus, però es quedaran ben a prop. Doncs aquí ho deixam, que acabeu de passar un molt bon cap vespre.